un bastó i una cadira. Res més. Començant, esquena recta, les cames una miqueta separades, els peus en paral·lel i mirant cap al banc, d'acord? Començant agafant aire i quan l'envellem, duim la barbilla de cap espit, activant una miqueta la zona cervical. Va, començant. Bé, continuem i introduïm un altre moviment. Ara les mans se fiquen a la cara interna dels genolls, baixant i duim el so de les ombres cap endins. Sempre mira cap en banc, agafem aire i quan no hi ha més aire, cap endins. Seguim uns 30 segons per cada exercici, aquests primers, d'acord? Compte endins i cap al braç. Molt bé. Continuant. Una mà davant l'altra, les palmes de les mans se miren, mirada cap al front i agafem aire, aguantem l'aire i l'escolzo. Se queda una mica deflexionat i el que duim enrere són els ombros. D'acord? Inspir i trec l'aire, ombres enrere. Seguim fent aquest exercici, inspirant, amollant l'aire, com si volguéssim agafar el bastó que utilitzarem després en les escàpules. Inspir i... D'acord? Intentant no flexionar massa els colzes. Molt bé, continuem, mateixa posició d'inici que abans, i ara un braç se'n va cap a dalt i l'altre cap a baix, esquerra recta, agafem aire, mirem els fronts, tornem al centre, i ara ho feim amb l'altre braç, esquerra dalt, dret a baix, d'acord? Seguim, 30 segons. Molt bé, canviant. Ara les mans cap amunt, cap amunt. Hem d'intentar aguantar amb els colzes a la mateixa alçada que els ombros. I duim el bastó de cap al nas. Continuem fent l'exercici. Quan fem aquest tipus d'exercici, hem d'intentar que els ombros no ens quedin encoïts a dalt. Ens mantenim aquí baix. Va, seguim. Va, 30 segons.
Seguimos preparando para el segundo ejercicio. Comenzamos de lateral. Pugem el bastó per damunt un escala i el recobrim amb l'altra mà. La deixem, d'acord? Pugem i el baixem. Passa per damunt un escala sempre, el bastó, i el baix, d'acord? Com si volguessis fer un pont. Cambia de cama. Puja. 3, 2, 1.
abans. Molt bé, mantenim aquest exercici. Pujant, aguantant 3 segones i baixant 3 segons ràpids. Important, mantenir l'escola recta. Puja. I abans. 1, cap estirada. Punta d'escola cap a l'altre, dos cops, flexió. I abans. I seguim. Bé, canvi, repetim, una altra vegada. Dreta. Un. Dreta. Dos. Dreta. Tres. Quatre. Cinc. Canvi. Molt bé, anem a
Bien, seguim, fem un parell d'estiraments. Respirem, ens posem en una posició una miqueta més còmoda. Va, començant, passant el braç dret per davant. I de bon temps, mentre anem agafant i amollant aire. Canviant de braç. I seguim igual. Agafant aire pels nas. I amollant per la boca. Ara, la mà dreta va per davant, l'esquerra per darrere, traiem pit, aguantant, i ens agafem el cap amb la mà dreta, sense fer força, just amb després de la mà, deixant caure el cap cap al costat, mentre estirem l'ombra esquerra a baix. Ja vos dic, no fem força a la mà dreta, just la posem damunt perquè hi hagi un poquet de pes. Canviant, l'esquerra ara va per davant, amb la dreta per darrere. Us agafem el cap, sí, i deixem caure el cap damunt l'ombro esquerre. El braç dret se'n va cap a baix, el deixem i sense fer força, just deixant cap el cap a on tan. Molt bé, les dues mans, ens apagam, mirant per avall, agafem aire, estirant i